Hola, amics. Quina alegria tornar-vos a veure. Us recordeu de mi, oi? Ha. Sí, sóc l'Isidro, el Sereno Reial. Ja sabeu que la meva feina és molt important. Ho sabeu, no? Aviam, la meva feina és cuidar de la clau màgica de la ciutat. La clau que obre totes les portes de les cases dels nens i nenes de Viladecans. Però, primer de tot, us he de felicitar. Sí. Nois i noies, ja m'han explicat els vostres mestres que us esteu portant molt i molt bé. Que us poseu la mascareta, us renteu les mans i renyeu els papes que treuen el nas. Molt bé. Us animo a continuar així de bé. Jo estic supercontent, perquè ja s'acosta el Nadal, m'encanta. És la meva època preferida de l'any. El pessebre, els torrons, el tió, els Reis Mags. Ai, quina emoció! I aquest any hi haurà un munt de sorpreses! Sí? Digui? Com? Ses majestats, els Reis Mags d'Orient. Sí, el Sereno Isidro, al telèfon, per servir-los. Rei Massió, què diu? Que necessiten un espai per emmagatzemar tots els regals de Viladecans? Entesos. Sí. Ara mateix m'hi poso. No es preocupin. Sé d'algú que ens pot ajudar. Parlo ara mateix amb el senyor alcalde de Viladecans. Molt bé. Moltes gràcies, ses majestats. Adéu-siau. Adéu. Vaja. Una trucada dels Reis Mags d'Orient. Es veu que necessiten un espai gran on poder guardar-hi tots els regals. Me'n vaig ara mateix al despatx del senyor alcalde. Seguiu-me! Desitgeu-me sort. Atenció, acabo de parlar amb l'alcalde i ens ha deixat el cúbic perquè els Reis puguin tenir el magatzem dels regals a Viladecans. Ai, quina gran notícia! Es convertirà en un lloc màgic. Per últim, us recordo que ja us he enviat a tots la carta dels Reis. Oi que ja la teniu? Molt bé. Doncs ara només cal que l'ompliu. I si encara voleu fer més feina, també podeu omplir el quadern digital que us hem fet arribar amb tots els vostres bons desitjos per Viladecans. Ah, i sobretot, recordeu a les vostres famílies que consultin les xarxes socials de l'Ajuntament de Viladecans per estar al corrent de tota la programació d'aquest Nadal. A reveure, canalla!